Cati Ribas és professora de pràctiques de conduir i propietària de l'autoescola de Santa Gertrudis. Assegura que els retards en els exàmens l'han obligat a canviar el model clàssic d'autoescola i a treballar sota demanda. M'estan obligant a caminar-me així, que no tenir, diguem, la típica autoescola oberta tot el dia, més hores possible, sinó fer-ho al revés. La demanda que tinc, doncs treballar-la, i això que no, doncs tenir temps per un. Recorda els temps en què quan l'alumne estava preparat i es donava l'avís a trànsit, només s'havia d'esperar una setmana per fer la prova. Ara, el fet de no saber exactament quan serà l'examen dificulta la formació. Nosaltres intentem això, que dur una mica preparat, i quan està preparat, param, esperam l'examen i uns dies antes tornem a fer com un calentament, no? Però, clar, és difícil. A les autoescoles asseguren que aquests retards fan que molts decideixin no apuntar-se a les pràctiques o que, fins i tot, optin per fer les classes i l'examen a altres comunitats. Una xica que nos ha llamado y nos ha dicho que la península, no sé ahora mismo en qué punto, pero que pedían cita y a la semana siguiente o dos semanas tenían el examen. Entonces hay muchos que sí que se están yendo fuera, sobre todo para vehículos pesados y demás, que los necesitan para trabajar sí o sí, se están yendo fuera. Apunten que les places d'examinador no es cobreixen a l'illa per les condicions laborals que s'ofereixen i els problemes per trobar un habitatge.